Durant tot el cap de setmana estan celebrant-se actes i activitats per tal de celebrar la cinquena fira de la coca saginosa de Carlet. Diumenge s'ha fet la presentació i tots els forns participants estan oferint la degustació de les seues coques. Autoritats també convidades, a més de l'alcaldessa de Carlet. Totes elles, les autoritats, han donat compte també d'esta fira. En primer lloc, vull saludar al diputat autonòmic Pepe Forés, al diputat provincial Pedro Cuesta, diputat de Turisme, diputat provincial i alcalde de Benimodo, Paco Teruel, alcaldessa de Alginet, Elia Ferrer, alcalde de Catadau, José Escuder, i membres de la Corporació Municipal i president de la Fundació Caixa Carlet. Vull donar-li les gràcies al diputat de Turisme, Pedro Cuesta, per haver col·laborat econòmicament en la quinta edició de la Fira Saginosa. Gràcies a tots els carletins que avui ens acompanyeu en l'Avinguda Blasco Ibáñez en esta quinta edició de la Fira de la Coca de Sechín. Com és sabut per tots els carletins, un dels dolços més típics de la nostra ciutat és la coca de Sechín. I avui l'Ajuntament aposta per quinze any consecutiu per posar en valor esta senya d'identitat. La coca saginosa és l'eix central d'esta fira, que any rere any es consolida com un esdeveniment gastronòmic i turístic que atrau a centenars de visitants. Apostar per esta fira és fonamental com a element de conservació de costum i tradició, però també com un element primordial de desenvolupament econòmic i turisme de la nostra localitat. Avui, forns carletins ens ofereixen les distintes varietats de la coca saginosa. El forn de Meri, el forn de Peiró, el forn Sant Bernat, el forn Provial, el forn del Sol i el forn de la Tentació. Enguany, el forn convidat i el dolç convidat és el mostatxó del Marquesat, amb la participació del forn de José Pons d'Alfar. Els visitants també podeu trobar productes de mel de l'apicultor local Pepe Brit, suc de quequi per part de la cooperativa agrícola i el xocolata preparat que un dia tan fresquet com avui l'agrairem de les ames de casa Tírius de Carlet. La fira estarà amenitzada pels balls tradicionals amb l'escola de rondalla de la Fundació Caixa Carlet i l'associació cultural El Trencall. Hem realitzat activitats per a tots els públics, des dels més menuts als més majors, passant pels joves i adolescents. Totes les activitats pretenien fomentar els artistes locals i els productes autòctons. En definitiva, la promoció de persones, grups i gastronomia carletina. Enguany hem apostat per ampliar les activitats que envolten la fira, donant cabuda a tots els col·lectius. El divendres va estar destinat per als més majors amb l'actuació d'Antonio Rascón i els Varietets. El dissabte va ser en torn dels més menuts amb la fira i l'actuació musical. I a migdia, el tardeo per a la gent jove amb l'actuació dels grups locals de la xaranga nòmica, el grup flamenc, lo que hay, i Suret i Seyent finalitzant amb la taula oberta de discjòqueis locals. Volem promocionar la coca saginosa entre els carletins des de 20 minuts i l'Ajuntament hem editat un conte infantil que es repartirà i que es donarà a conèixer a tots els escolars de Carlet.
Espero que disfruteu d'este acte gastronòmic. Bueno, simplemente decir que la Diputación justamente está para esto, ¿no? Para ayudar, para promocionar a los municipios, sobre todo a los municipios que más necesitan de nuestra ayuda, y en eventos como este, porque no todavía, el turismo no solamente es tema cultural, tema de visitas, sino también tema gastronómico. Y este es un buen ejemplo, la feria, la quinta edición de la Feria de la Coca Sechinosa, y por lo que veo es la quinta edición, que habrá una sexta, séptima, octava, porque el ambiente es extraordinario, ¿no? Quiero felicitar, por supuesto, a Carlet, a su alcaldesa, por hacer eventos como este. Invitar a todos los vecinos y vecinas, porque por lo que he oído hay un montón de actividades que también van a estar relacionadas con esta feria. Y nada, y decirle que ánimo, que la Diputación a través de Valencia Turismo está para ayudar, está para patrocinar eventos como este. Y lo digo, muchísimas gracias por el recibimiento y espero que todo salga a la perfección, como estoy seguro que va a ser. Muchas gracias. La veritat és que portem tot el cap de setmana en el que hem organitzat actes des del divendres pensant en tots els tramos d'edat de la població. I ha arribat ja el punt àlgid d'esta fira, que és que tots els forns de Carlet van a oferir una degustació de la nostra típica coca sechinosa. Una coca sechinosa que els 6 forns de Carlet estan oferint en aquests pagets i també amb un forn convidat que també mostra els seus dolços. Correcte. Els 6 forns de Carlet van a oferir degustacions de les diferents formes que elaboren la coca de setxí. Està la coca de setxí simple, també està en anous i panses, en xocolata, decorar. La veritat és que n'hi ha diferents formes de fer-les i avui tots els carletins i tots els valencians que ens visiten aquest dia a Carlet van a poder disfrutar i van a poder provar de la, el que és el nostre típic Carletí, la coca de setxí. A més, també hem convidat, sempre tenim un forn convidat, al forn d'Alfarb per a que proven els mostatxons d'Alfarb. Pensem que és una bona oportunitat per a que tots coneguen un menjar tan típic com la coca i en aquest cas també els mostatxons. Associacions també culturals de Carlet se donen cita així i també autoritats que visiten, com no, esta festa. Sí, la veritat és que per un costat tenim a les ames de casa que estan preparant xocolata per a tots, que avui un dia fresquet, la veritat és que ho agrairem. També tenim a la cooperativa agrícola que va promocionar el nostre quequi i el nostre suguequequi. També tenim a un apicultor local que va ensenyar-nos tota la mel que produeix, que també ha tingut molts premis al llarg de la seva trajectòria, Pepe Briz, i també participa en altres associacions com les Ames de Casa, l'Associació contra el Càncer, Creu Roja, els festers de l'any que ve. La veritat és que és una bona oportunitat per a que els carletins es coneguin a tots. També anem a disfrutar de la rondalla de la Fundació Caixa Carlet i de la nostra associació de folklore, el Trencall de Carlet. Doncs, alcaldessa, gràcies i a gaudir d'aquesta jornada també. Moltes gràcies a vosaltres i que disfrutem tots. I el paladar avui jo crec que anem a disfrutar-lo. Moltes gràcies. Es muy importante las gastronómicas y las demás, ¿no? Gastronómicas sobre todo también, pues porque hay tradiciones que no se deben de perder, que eran de nuestros abuelos, de los abuelos de nuestros abuelos, pues como es el caso de Carlet y de esta feria, que en concreto comenzó en la quinta edición, pero vamos, el ambiente que hay, todo lo que está, esto no va a ser la quinta, va a haber sexta, séptima, octava, porque la verdad es que esto es muy vivo. Fiesta con música, gastronomía principalmente, como decíamos, y que la Diputación también colabora y participa activamente en todas las actividades que se celebran, no solo en Carlet, ¿no? Sí, sí, la Diputación, a través de Valencia Turismo o Valencia Turisme, participa activamente, participamos también financieramente y estamos muy pendientes de que este tipo de ferias, por supuesto, nunca decaigan, ¿no? Ahora mismo la Diputación, nuestra obligación es vertebrar
toda la provincia a través de los municipios y sobre todo municipios que mantienen sus tradiciones, como es el caso de Carlet. Pues diputado, que si no conocía usted de la cocasa chinosa, que hoy tiene la oportunidad de saborearla. Personalmente no la conocía, hoy me la van a presentar y voy a saborearla. Gracias. Pues que disfrute. Muchas gracias. Carlet i Benimodo estem apegats, som dos pobles germans i els han de recolzar en tot allò que siga les tradicions i les costums. La cocasa xinosa és típica de Carlet, també se menja molt de Benimodo. Jo vos recomano a tots, cara a Nadal, que compreu els dolços típics valencians. Els mostatxons d'alfarro, les coques xinoses, els panquemous d'Alberic, la reganyala, la moixàvena. Compreu dolços d'ací de la terra i veureu que no fracassareu mai. Gràcies a gaudir també del cap de setmana. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Pues sí, un any més tenim la sort i el gust de poder col·laborar en l'Ajuntament. Nosaltres aportem 1.000 racions de xocolata, que estem des de les 10 del matí preparant-ho tot, i la gent, pues mira, encantats de la vida. I nosaltres també fent cola i estan vinga rato ja, molt bé. Les ames de casa, que sempre estan col·laborant en tot allò que fa falta i que té diverses activitats al llarg de l'any. No? Sí, per suport, fem conferències, fem excursions, viatges culturals, fent tallers de ball, de tai chi, hasta de bordar la tècnica del mantó de Manila. Això és una cosa molt curiosa i que té molt d'èxit. Una xica que ha estat en Sevilla, ho ha deprès, i du els fils, la tela i tot d'expressament d'allí. I, bueno, pues això, els normals que fem també de dibuix, que també participa molta gent, de ball en parella i a soles, en fi, molt bé. També s'encarregueu de mantenir tradicions de tota mena, no? Sobretot avui la que toca és la gastronòmica i millor que les ames de casa no sap ningú. Esta fa 5 anys que s'ha recuperat, que la cocasa xinosa és de tota la vida. Però, per exemple, la festa del davantal que fem el dimarts de Setmana Santa, pues ja veieu així el colorit, cada any en fem un modelito, cada quadrilla du el seu davantal, cada any nou, i és una forma també de fer a la gent i recordar a les abueles que antes sempre eren en davantals i mira, un record bonico i participem, també col·labora molta gent. Nosaltres que som una associació quasi de 1.400 sòcies i alguns socios, poquets, però sí, els que participen en les activitats que fem tenen que ser socios i venen a ballar, venen d'excursió, venen a pintar, pues socios i el que vol. I entonces pues són molta gent i a poqueta iniciativa que tinguem de algo enseguida participen tots. Doncs enhorabona i a gaudir del dia. Igualment, moltes gràcies. Has participat en les 5 temporades, les 5 edicions? Sí, des de que es comença la fira que estem participant nosaltres també. I qui, segons tu, quin és el secret per a la millor cocasa xinosa? Pues cada un té el seu, cada un té el seu truquet i anem fent, però la recepta és la tradicional. Seixí, sucre, farina i ous. Sí, jo considero que mantindre i potenciar les tradicions locals i comarcals és molt important i des d'ací li dono les gràcies a l'alcaldessa de Carlet, a Laura Saez, perquè això ho està fent molt bé, no? Està potenciant enormement les tradicions i les festes locals i per ende pues, les comarcals també. Prova d'allò és esta quinta fira de la cocasa xinosa, que és un èxit i du ja diversos dies celebrant-ho i avui és la culminació i com podeu veure pues, està ple de gent i és un èxit complet. Com sol passar en altres plats o dolços, cada forn té el seu secret. Avui té l'oportunitat de degustar les diferents formes de cuinar-la.
Pues sí, avui les provarem totes perquè m'han dit que n'hi ha en xocolata, que n'hi ha en anous, que n'hi ha de moltes maneres i també, i des d'ací convida tot el món a que prove també els mostatxons del Marquesat, que d'ací n'hi ha un forn d'Alfarb, que és el que està pues, promocionant i potenciant aquest producte de, típic del nostre territori. Gràcies, a gaudir. Moltes gràcies a vosaltres. Contents de que se'ns hagi convidat a participar en esta quinta fira de la coca setxinosa. Jo la veritat he de dir que sóc mig carletina, aleshores la coca sempre que ens reuníem a casa de la meva abuela sempre estava present la coca setxinosa i és de veres que els dolços formen part ja de les nostres tradicions, és a dir, formen part de la nostra identitat com a poble i estar així recolzant-nos poble en poble pues, fa que este tipus de festa puguen créixer, la veritat, i com he dit abans, molt contenta de que se'ns hagi convidat al Xinet a estar presents en un dia com avui així. Encara que fort del Xinet no en tenim en aquesta jornada, però què destacaria, alcaldessa, dels dolços del Xinet? Els dolços del Xinet, la veritat, és que podríem destacar la coca de mostatxó, que he escoltat abans, que està ben així d'Alfarb, però he de dir que la coca de mostatxó també és del Xinet, el braç de gitano, molt típic ara de cara en Nadal, i també, per supost, el torró de cacau, perquè el Xinet era un poble que plantava cacau. Aleshores, a dia d'avui, les famílies ja no el cultiven, però sí que compren el cacau i n'hi ha tradició de fer-lo a les cases, el torró de cacau. Doncs, a gaudir de la jornada. Gràcies. A vosaltres, gràcies per estar ací. Quan important és participar en fires com aquesta i visibilitzar dolços tan típics, no? És importantíssim. Des de que l'Ajuntament ha promocionat i se fa esta fira, les ventes han pujat molt. Era un dolç molt conegut en el poble, però ara l'han donat a conèixer fora del poble també i les ventes des de la fira s'han incrementat. Tradició, gastronomia i festa. No només dolços, sinó també participar amb tot el poble. Sí, és un dia que des de que se fa la fira dona molt d'ambient i la gent des de les cases, a més, han fet activitats ahir i després ahir per tot tipus de gent, joves, majors, i avui ja acaba en això. El secret existeix per a fer una coca setxinosa? Sí, però secreto professional. Cada un té la seva coseta, independentment de que totes estan boníssimes. És evident que aquesta vinguda de Blasco Ibáñez de Carlet està de gom a gom. Tots i totes les persones que han visitat i estan visitant aquesta fira, la veritat, estan donant la seva opinió i tastant tant les coques com el xocolata. Si venim a provar-les totes i la que més ens agrada, pues ens l'enduguem. A ella li han agradat dos o tres. A tu quina és la que t'agrada? A mi, mira, a mi m'agrada el forn del sol. Està... Per a tu quina és la peculiaritat per a què t'ha agradat tant? Ai, és que estiga dolcet, està molt dolcet, molt mollet, molt cruixent i molt bo. I per acompanyar la coca setxinosa? Xocolata. I un gote d'aigua també. Hola, jo sóc Lina. I Lina carrega doble, no? Carrega doble. Una de xocolata de la Tentació i l'altra del forn el sol, la de setxí. I encara que els forners no volen desvelar el seu secret, per a tu, què fa especial una coca setxinosa? Bueno, jo que estiga dolceta. Pues a mi la que més m'agrada, totes estan molt bones, però la de Peiró és la que més m'ha agradat. Cada un té el seu secret, no? Sí, la veritat que sí, però no mos ho volen dir. Totes de avui no, però sí que les ha tastat anteriorment i la que més m'agrada és la del forn de Peiró. Oh.
Un passeig de gom a gom, tant de visitants i de participants, com estàvem comentant. Les autoritats han fet també un reconeixement de totes aquestes coques que s'han degustat i, tant, i també s'han venut també del forn d'Alfar, que ha portat els seus dolços típics. Xiquets, grans, menuts, tots han gaudit d'una jornada festiva en la cinquena fira de la coca saginosa. Thank you.